l'Ajuntament de Benicàssim i la Diputació Provincial venen al rescat de Villalisa. Venen a complir el que altres no han sigut capaços de complir durant 10 anys i venen a ficar fi a promeses incomplides i a menyspreus permanents. Com bé dia l'alcaldessa, avui Villalisa suposa un problema. Suposa un problema per a l'Ajuntament, per els diners que li deuen, però suposa un problema per a tota la província, per tindre un icono arquitectònic de primer ordre com este en la situació en la que el trobem. I això, des de totes les administracions, tenim la convicció i el deure moral d'atendre-ho en la major urgència. Per això avui venim ací a anunciar que l'Ajuntament de Benicàssim i la Diputació es faran càrrec de la finalització de les obres de Villalisa.